tu t'intendes la teva vida, has fet una cosa i que t'he lucidat, no? És una decisió molt difícil perquè mos preparen per començar la carrera, però no perquè vol-la. Tota història té un principi i també un final. I el primer capítol important de la seva vida futbolística l'escriu en només 12 anys. El Barça toca la seva porta. Me'n recordo perfectament en el moment que mos van dir que podíem anar a Barcelona i allà de fet ja havia dit sí, perquè normalment a lo millor ets dels primers d'estatge i allà pues, ets un mes. No? És el Barça de la generació del 87. És el Barça de Piqué, Fàbregas i Leo Messi. Jo tenc record de firmar una setmana antes que ell. Ell un jugador que la pressió no existeix i això és molt difícil. Ell pot jugar en el pati, tenim un pati de ciment molt petitet, jugàvem contra 30 lots més, i ell feia el mateix que fa a final de la Champions, ho feia en aquell camp, no? I això és una cosa que possiblement no li he vist fer ningú. Comparteix vestidor amb el millor jugador de la història i hauria pogut aprendre d'un dels millors entrenadors del món. A lo millor som l'únic jugador a la història que li ha dit que no a Guardiola. Va arribar i m'ha dit si tot queda en jo i l'any que ve segurament serà jugador del primer equip. Jo no m'ho vaig creure, jo vaig veure en el sets capital del Barça i li tenia un respecte enorme per la llera, però com a entrenador encara no sabia el que faria, no? Que seria el més gran o un dels més grans de la història. I no el vaig creure en ell. I me'n vaig anar a l'Espanyol, s'havia demà duit per lleig a mi i no hi havia res. De res no serveix mirar enrere, perquè el futbol li ha permès viure moments inoblidables. El partit més especial de la meva vida com a professional segurament serà Nascaris Kakis, l'estadi de l'Olympiacos contra el meu germà. Crec que no havia perdut mai 5-0 com a professional, va ser aquell partit. I la meva sensació va ser que estava trist per una part perquè havia perdut, però per una altra el meu poret me feia algo de tant dir ha guanyat aquesta germà i el veia content ell. Ja va ser diferent, no em vaig anar aquí meu trist. Amb 36 anys, sent que és el moment de tornar a casa i cercar nous horitzons. Es prepara per ser entrenador i segueix gaudint del futbol, com quan era nini. Futbol és futbol. Quan estàs en el verd, sigui el camp del Manchester United o sigui el Manacor, el futbol i sigui igual. I així tenc aquest gossant i tot, que el fin de setmana pues, puc pujar un poquet. Anna Capellera va pegar les primeres pilotades i Anna Capellera ha tornat per fer el que més li agrada.